Fixa't quina gràcia, des de l'autobús vaig veure una noia exactament com tu, la mateixa cara, els mateixos ulls, els pits cabells sabates, exactament com tu. Però esclar, això no pot ser, doncs tu treballes fins les 6 i a més aquella noia ja estava fent petons al meu company de pis. Quina coincidència, quin fet més casual que els dos tinguem les nòvies